Per a l'aplicació d'un hidrogel ió o productes desbridants és necessari seguir les següents passes. Cal que la ferida estigui neta i seca i s'hagin protegit els marges perilesionals. Seguidament, s'aplicarà la quantitat de producte necessari sobre el teixit no viable sense sobrepassar els marges de la ferida, per evitar-ne així la maceració. Si és necessari, es pot aplicar a sobre dels hidrogels i o productes desbridants un tul o malla protectora per no danyar el teixit neoformat. Tot seguit, es cobrirà la ferida amb el apòsit secundari que desitgem, des de foams, alginats, fibres hidrocoloide, etc.